El rumor fals sobre mi que m'agradaria que circulés, que vull ficar-me en política. Està guai perquè és creïble. Sí, és 100% creïble, cosa que no. Mai de la Mai vida, de la vida, surto corrents. Quin és el teu percentatge d'alta flipamenta actual? És a dir, el 100 seria molt flipat, no? Sí. Clar, A dia d'avui, 70 com a molt. 70 un dia bo, un dia bo. sí. He baixat. Sempre ha baixat, He baixat els percentatges de flipamenta, Està bé. o de mostrar-la, si més no. Després per dins el segueixo tenint i dic, 3 dies al borràs, sí que podem fer-ho. I al final ho podem fer. I ho farem. Per tant, i ho farem. I en cas d'apocalipsis zombi, a qui trucaries primer? Et diuen... Godai Garcia. El meu amic còmic, Godai Garcia. Has respost molt ràpid, Perquè, o sigui que no, això és ja que no Ho heu tinc, parlat, no? no tinc cap mena de dubte Vale. que en cas de que hi hagués un col·lapse del sistema pels motius que fos i la vida urbana ja perdés una mica el sentit, Godai Garcia seria la persona que em proporcionaria més temps de supervivència. Quin personatge de dibuixos animats creus que seria un bon polític i per què? Jo crec que un bon polític d'esquerres, és de dibuixos animats, és de videojocs, seria Crash Bandicoot. Però podríem dir Crash Bandicoot, Super Mario o Sonic, Vale. Vale. perquè són personatges que bàsicament el que fan és que tiren. Tirant endavant.